Artés comença nou mandat polític de la mà d'Enric Forcada. Un acord entre Esquerra Republicana, la formació de l'actual alcalde i la CUP va fer que s'arribés a un govern de majoria, deixant així a Ciutadans i Junts per Artés a l'oposició. Fa 4 anys vam pactar amb la CUP, nosaltres en teníem 4 i ells 3 i teníem una majoria absoluta justa de 7 sobre 13 i en aquest cas doncs, hem augmentat nosaltres a 6, ells s'han mantingut a 3, però hem pactat igualment perquè creiem que, bé, perquè creiem que les esquerres han d'anar juntes, perquè creiem que era un projecte diguem, de comú, hi havia moltes polítiques que estaven engegades conjuntament amb ells i perquè al final en un poble com més gent pugui sumar, doncs millor, per tant treballar 9 sobre 13 és una majoria àmplia i... El nou equip de govern va veure la necessitat de fer una nova regidoria, en aquest cas la que engloba la d'igualtat, el col·lectiu LGTBI o el moviment feminista, una butxaca al consistori que fins ara no estava creada. I més transversal és tot el tema de la dona, del feminisme, dels col·lectius LGTBI, perquè des d'aquí no hi havia cap regidoria que ho toqués directament i és una cosa que volem treballar bé. També he vist ara aquests dies doncs, que hi ha tot el tema de les violacions, dels abusos i creiem que és molt important. Enric Forcada és un candidat que, segons diu, dona molta importància a l'atenció a la ciutadania molt propera, sense considerar l'alcalde com un èlit del poble. Que s'ha d'apropar molt la política municipal al poble. La gent ha de veure que l'alcalde no és un èlit o un satèl·lit al que no s'hi pot arribar, que és una persona més, que és una feina més, que en aquest cas doncs, treballem pel poble i per la gent del poble i intentem escoltar-los sempre. Esquerra Republicana Artés va aconseguir 1.156 vots a les darreres eleccions municipals, obtenint d'aquesta manera 6 regidors. Per aquest motiu, el pacte amb la CUP va facilitar l'accés a un govern majoritari i d'esquerres, que es va investir ara fa un mes.